Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquest matí de dilluns, 23 de maig, temps per l'entrevista, temps per la segona part del Bon dia, Tarragona. Avui, per parlar de qüestions relacionades amb l'economia i amb la indústria, la nostra ciutat i el nostre entorn, avui ens acompanya Javier Sancho, director del Complex Industrial de Repsol a Tarragona. Senyor Sancho, molt bon dia. Hola, molt bon dia i gràcies per convidar-me una altra vegada més a casa vostra. Molt bé, doncs aquí estem per repassar alguns aspectes de l'actualitat que a nivell mundial, si posem el context mundial, doncs estan presidits per aquests tres mesos de guerra a Ucraïna, per una inflació desbocada, per uns costos de l'energia que també han pujat moltíssim. Tot això, directament i a la pràctica, com està afectant a Repsol aquí a Tarragona? Bueno, pues tal com dius, estem vivint una època realment complicada amb aquesta situació geopolítica. Com ben comentes, l'inflació, els alts preus energètics i un altre factor important també, que és la limitació al mercat de cru. Tot això està afectant no només a la refineria de Repsol a Tarragona, al complex de Repsol, sinó a l'empresa en general, no? Sí que és veritat que ara estem en uns moments de molt altes demandes de productes combustibles, principalment de la gasolina, i una mica menor mesura el que seria el dièsel, i ara estem visquent uns mesos de molt alta producció per cobrir un dèficit de demanda que hi ha a Europa. Aquest conflicte geopolític, aquesta guerra a Ucraïna, pues, ha provocat que molt del producte, especialment del dièsel, que venia de Rússia directament al mercat europeu, hem de pensar que aproximadament un 15% de la demanda a Europa venia de dièsel directament de les refineries russes. Llavors, aquest dèficit el tenim que cobrir la resta de productors i estem fent aquest esforç per cobrir la demanda. Per tant, els hi va millor que del que es podria preveure, per dir-ho d'alguna manera. És a dir, de retruc, vostès s'estan produint més ara que fa uns mesos. Nosaltres estem al mateix nivell de producció que estàvem, perquè la refineria de Tarragona, durant aquest últim any, estem a alta producció. El que sí és que ara estem amb una alta producció de forma sostenida per cobrir aquest dèficit de demanda, però al mateix temps amb uns costos molt més alts dels que teníem abans, tant del punt de vista energètic com d'abastiment de cru, i com comentaves abans, amb una inflació que ens fa que tots els materials, tots els productes realment s'estiguin encarint. És a dir, alta producció, però amb uns costos importantment més elevats. Menys beneficis. Per dir-ho d'alguna manera clara, no? I amb una situació d'incertesa. És veritat que ara, ara entrem en el mercat amb el període estival. El període estival és un període, històricament, on la demanda de combustibles, gasolina, dièsel, el dispara. En la qual tenim uns mesos de molt alta demanda i estem amb la incertesa de què passarà després de l'estiu, ja cap al setembre, cap a l'octubre. I sobretot, moltes vegades, quan parlem de Repsol, pensem de la refineria, però realment la refineria són com tres grans blocs. Una part que sí que és veritat, que és la refineria, després tenim la petroquímica bàsica, que fabrica l'etilè i el propilè, els monòmers, i després hi ha una química derivada, que està directament produint per als sectors de confort, de farmàcia, medicina, alimentació, etcètera, etcètera. Llavors, tot aquest mercat hem de veure el segon semestre de l'any com respondrà. Hi ha sectors tan importants com per naltros, com són la construcció, que ja estem començant a veure, doncs, un efecte molt important de l'inflació al país, no? Llavors, estem amb incertesa de què pot passar amb el segon semestre. Encara sí, el primer semestre de l'any està sigut un any bo per al complex industrial de Repsol a Tarragona, sí. Per tant, no es pot fer una previsió de com acabarà l'any, per aquesta incertesa de la que diu. És a dir, que ara anem bé, però potser d'aquí uns mesos la cosa va pitjor. Els millors economistes són incapaços de fer previsions i encertar-les. Jo no gosaré fer-les, no? Uh-huh. El que sí que podem dir que el primer semestre les perspectives són bones i tenim incerteses per al segon semestre. Després, hi ha un tema molt important per la refineria, és que al segon semestre farem la parada general, la gran parada de refineria, i això lògicament farà que l'últim trimestre de l'any
pràcticament la producció sigui molt baixa. Després li pregunto per aquesta aturada a la refineria, que és realment important, però abans, quines mesures vostès han pres com a companyia per fer front precisament a aquesta escalada de preus de costos energètics i de problemes segurament també de logística i de subministrament a nivell mundial? Nosaltres estem fent un anàlisi molt, molt important d'on són totes les nostres fonts, dels nostres proveïdors, tant de matèries primeres com d'energia, i estem fent un anàlisi molt, molt important. I el que sí que és important dir, la refineria de Tarragona no és una refineria que s'hagi nutrit històricament del cru que ve de Rússia. És un cru de molt bona qualitat, però realment el valor mig potser deu estar entre un 10%, com a molt, els anys que ens nutriem molt d'aquest cru. Llavors, no ha sigut, diguem, un impacte tan important per a la pròpia qualitat del producte, però sí per al preu, perquè hem tingut que anar a altres fonts per cobrir aquest 8-10%, i realment, amb la reducció de producte al mercat, s'està encarint. No obstant, Repsol, la refineria de Tarragona no treballa com un ens individual, sinó que l'estratègia de l'empresa és treballar amb les nostres 5 refineries d'Espanya com una refineria única i optimitzant. Llavors el que hem fet és intercanviar, optimitzar les sinergies entre les diferents refineries, incrementar l'ajut, el recolzament que fem entre refineries per intentar mitigar tot aquest efecte. Mm-hmm. Amb tot aquest panorama que està explicant, senyor Sancho, podem dir doncs que no hi ha cap unitat dins del complex industrial de Repsol que estigui en risc de tancar, encara que sigui temporalment, o de baixar molt la producció? Tot el contrari. Estem a plena producció i ara mateix no veiem cap risc. Inclús estem arribant a hinterlands, a zones de mercat on abans no arribàvem, per poder cobrir aquest dèficit de demanda que teníem a Europa. Ara mateix la previsió que tenim és a alta producció de totes les nostres unitats. Sí. Estan produint tots al màxim? Estem produint a la capacitat nominal, les instal·lacions, sí. I això d'obrir nous mercats, a on estan arribant per primera vegada? Bueno, la refineria de Tarragona és una refineria que sempre, lògicament, l'alta demanda del nostre país, de Catalunya, venia coberta per la nostra refineria. Estem sortint de l'àmbit català, cobrint més el Mediterrani, inclús mirant de cobrir el sud de França. Tot això enmig de la gran crisi climàtica o de l'emergència climàtica, que sens dubte és un tema crucial pel conjunt de la civilització. Aquest és el gran repte mundial. Li pregunto per aquesta qüestió també, vostès què hi estan fent i què hi volen fer de manera més o més immediata per fer-hi front a la crisi climàtica? Nosaltres, la nostra estratègia ens porta a millorar la competitivitat del complex industrial de Tarragona. Tarragona és un site molt important per la companyia, per Repsol. Portem quasi 50 anys sent líders del polígon petroquímic de Tarragona, i el que volem és reforçar aquest lideratge i ser inclús més rellevants i importants per al camp de Tarragona. Llavors estem treballant amb una estratègia de reforçar la nostra competitivitat per tindre prou recursos per poder autofinanciar la nostra senda estratègica de reducció de CO2. Lògicament, i podem parlar més endavant, necessitem molt recolzament i subvencions del govern. Però tenim una estratègia molt clara. L'any 2021 ha sigut un any molt important per dissenyar aquesta estratègia, que es basa, primer de tot, la part més important per reduir emissions de CO2 és consumir poca energia. Això jo crec que és el que fem a casa nostra i és el que fem al complex de Tarragona. I a més estem potenciant molt totes les mesures de reducció de consums energètics. A la parada que farem a l'octubre tenim un volum molt important d'inversions en aquesta línia, i després estem dissenyant ja el que serà el complex industrial del futur. Un complex industrial on anirem substituint gradualment les matèries primeres convencionals, les fòssils, per altres matèries primeres. Estem estudiant més de 40 diferents tipus de residus i tipus de tecnologies que ens permetran anar substituint part del cru per tot tipus de residus. Ara mateix estem començant ja a alimentar olis de piròlisis a les unitats de cru, i tenim en disseny redissenyar, donar una altra vida a moltes de les nostres instal·lacions perquè s'alimentin de matèries primeres. Això és una part. Els combustibles,
tenen molta llarga vida encara, perquè sí que és veritat que hi ha un sector del tràfic, com és el tràfic de lleuger, que lògicament d'aquí a 20-30 anys veurem que estarà sobretot amb una tecnologia elèctrica, però tenim altres sectors del tràfic, com és el marítim, com és l'aviació, com el tràfic pesat, que necessiten de combustibles líquids, però de baixa empremta de carboni. I el que estem és redissenyant els nostres processos, redissenyant les nostres unitats, per poder subministrar al mercat aquests biocombustibles de baixa empremta de carboni. De fet, ja l'any passat vam fer ja una primera prova industrial de fabricar biocombustible d'aviació, que va ser totalment satisfactori per al mercat d'aviació. Per una altra banda, estem redissenyant una ruta on l'hidrogen, ara parlem molt de l'hidrogen, de l'hidrogen verd, el complex de Tarragona, te donaré una xifra, nosaltres consumim 100.000 tones a l'any d'hidrogen, perquè nosaltres necessitem aquest hidrogen per als nostres processos, per purificar els nostres productes. Llavors el que farem és substituir gran part d'aquest hidrogen, que ara mateix té un hidrogen fòssil, que té un hidrogen gris, per hidrogen verd. I tenim una iniciativa molt important, que és la construcció annexa al site de Tarragona, al polígon nord, d'un nou electrolitzador, és a dir, una planta que fabricarà hidrogen verd. Estem parlant d'una quantitat d'hidrogen que suposaria el 25% del nostre consum i serà l'electrolitzador més gran que tindrem a la península, de 150 megawatts. Per una altra banda, continuem treballant en un projecte molt rellevant que suposa una reducció de CO2 de 200.000 tones a l'any aproximadament, que és l'ecoplanta. L'ecoplanta, ho hem parlat moltes vegades, és un projecte molt, molt rellevant, on anem de la mà amb socis molt importants, com són Agbar i són Enerkem, que ens permetrà pues, també fabricar més de 200.000 tones a l'any de metanol circular, de metanol verd, a partir de residus urbans. I també estem potenciant la substitució en aquesta part estem amb estudis per anar també intensificant l'ús al complex de biogàs, que pensem que el biogàs és una gran oportunitat pel Camp de Tarragona. El biogàs implica anar substituint el gas natural d'origen fòssil per gas produït a partir també de residus, i al Camp de Tarragona, on tenim tanta potencialitat d'instal·lacions agràries, ganaderes, és una gran oportunitat de futur, mm-hmm, també. I tot aquest procés de transformació tan gran, de transformació industrial tan gran, amb quin termini, amb quin calendari treballen a mig i llarg termini, evidentment? Nosaltres tenim un compromís ferm com a companyia. Realment vam ser la primera companyia del sector que la va publicitar i que la va ficar dins del seu pla estratègic, que és arribar a ser una empresa neutra emissions de CO2 a l'any 2050. Això no es fa d'un dia cap a un altre. Això es fa només amb una sèrie de fites, i ens hem marcat dins de la nostra senda estratègica unes fites d'arribar a l'any 2025 a reduir el 15%, el 2030 reduirem el 28%, el 2040 reduirem ja el 55%, i els últims 10 anys reduirem fins al 100%. Hem de pensar que ara mateix no tenim la tecnologia prou escalada, no la té Repsol, perquè és que no existeix ara mateix una tecnologia que ens porti a fer aquesta reducció en poc temps. Llavors, el nostre compromís és que el 2050 serem una empresa neutra en emissions de CO2. Per això necessitem col·laborar amb altres agents privats, uh-huh, amb l'administració, i lògicament un procés d'innovació important, i aquí tenim la sort que tenim la nostra universitat, la URB, ens està ajudant molt en aquest camí també. I necessiten diners, ja ha dit que gràcies a la millora de la competitivitat del complex doncs tenen recursos, i també necessitaran, i ara li preguntaré pels ajuts a l'administració, però globalment quines inversions preveuen per aquests propers 20 anys? Nosaltres com a companyia, quan es van publicar les manifestacions d'interès, que era que cada empresa aixequem la mà pensant en les fonts Next Generations, quines idees teníem, nosaltres vam presentar un pla molt estructurat per al complex, per al site de Tarragona, on estàvem parlant d'inversions que podrien superar els 1.400 milions d'euros per la nostra transformació. I nosaltres continuem treballant en aquesta senda. Com te deia, nosaltres necessitem ser competitius, necessitem ser els millors del polígon, els millors d'Europa, per poder tindre recursos
per financiar aquesta transformació, però també necessitem el recolzament de l'administració, tant l'autonòmica com l'estatal com l'europea, per ajudar-nos en aquest camí. Nosaltres sols no som capaços, necessitem aquesta ajuda, que pot vindre a través dels Next Generation o pot vindre també a través d'altres ajuts, com són els Innovation Funds, que són ajuts europeus, que ja se'ns va concedir a l'Ecoplanta de les 7 grans projectes europeus líders en innovació i en transformació en reducció de CO2. L'Ecoplanta va ser designada com el primer, com el millor projecte europeu, i estem molt agraïts d'haver assolit aquest èxit. A l'electrolitzador que m'està comentava, també l'hem presentat, aquests ajuts d'Innovation Funds, i aquestes subvencions són molt importants per poder accelerar el procés de transformació. Nosaltres el que volem és accelerar el nostre procés de transformació, però per això necessitem que la tecnologia avanci, tindre recursos i tindre un ajut de l'administració, no només del punt de vista de financiació, que és important, o de subvenció, sinó també tindre una seguretat jurídica de que el nostre procés de transformació va compassat amb la innovació en requeriments legals. I ara mateix, en aquest punt, també te diré que estem tenint algun entrebanc, tenim alguna legislació, com és el gravamen de CO2, que vol imposar una tassa de CO2 molt important a les emissions abans de que acabi l'any, i això realment pot ser un entrebanc per no deixar-nos assignar tants recursos econòmics al nostre procés de transformació. Això és a Catalunya. Això és una legislació que aplicaria a les instal·lacions que emeten CO2 dins de l'àmbit català. Per això, que és una decisió legislativa sorgida a Catalunya. Sortida a Catalunya i que aplicaria a les instal·lacions catalanes. Sí. I aleshores, demanant ajuts a l'administració, ja n'ha comentat alguns que n'han rebut i que aspiren a rebre, on estan els principals fons que poden ajudar precisament a accelerar aquest procés de transformació? Europa? Nosaltres estem mirant cap a Europa. Estem mirant també cap als Next Generation, estem atents a qualsevol subvenció que pugui sortir, però ara mateix les nostres fonts principals estan venint de les ajuts que estan venint de la Unió Europea. Next Generation ve també de fons de la Unió Europea, però de fons, com comentava, els Innovation Funds. Aquests Innovation Funds, la importància que donen a totes les tecnologies que siguin innovadores, tecnologies que redueixen el CO2, tecnologies que siguin escalables. Llavors, són una oportunitat molt gran per a empreses com nosaltres per accelerar el sector i el procés de transformació. Però, com t'he dit abans, nosaltres tenim una aposta ferma per Tarragona, volem i transformarem el complex industrial de Tarragona, perquè el que volem, i estem convençuts, que continuarem sent líders del complex, serem líders del polígon petroquímic de Tarragona durant els propers 50, 60 anys i tots els que vinguin. Clar, al fil del que m'està dient, no hem de patir, entre cometes, pel futur del polígon químic. No hem de patir per el futur. Ara serà completament diferent. No hem de patir per el futur del complex químic, això ho podem dir amb total seguretat, però serà un complex totalment diferent, amb uns processos diferents, amb unes matèries primeres diferents i amb un tamany diferent. Veurem a veure el futur, a veure cap a on es portarà. Tamany, què vol dir? Un tamany diferent, què vol dir? Al final, nosaltres tindrem que ajustar els nostres processos a les demandes que tinguem. Llavors, ara mateix, lògicament, els principals productes que fabriquem són combustibles d'origen fòssil. En el futur, lògicament, el que canviarem és la balança i el tipus de productes que fabricarem. Després també estem fent una... no només estem treballant en descarbonitzar, estem treballant també en millorar la competitivitat en el sentit de millorar la diferenciació dels nostres productes. A la química derivada tenim molts productes que estan dirigits al confort, al sector de la construcció, a l'alimentació i a la farmàcia, i el que estem treballant és en que els nostres productes siguin més diferenciats. Fa poques setmanes, fa pocs dies, hem aprovat un projecte rellevant per Tarragona d'un import de 17 milions d'euros que ens portarà a redissenyar les nostres plantes de fabricació de poliols, que és un producte molt important que va cap a la construcció i cap al confort, i que ens permetrà que el nostre poliol sigui un poliol d'una qualitat de les millors d'Europa, i serà la primera planta redissenyada amb tecnologia pròpia de Repsol per continuar sent líders a mercats. I en aquesta línia estem pensant.
redissenyar productes i també esperem que d'aquí a poc podrem anunciar pues, alguna nova planta rellevant que vindrà al Sant de Tarragona. Mm-hmm. Abans, a l'inici de l'entrevista, ja has esmentat una aturada programada de la refineria que s'havia de fer per ser aquesta primavera i que s'ha ajornat al setembre. La primera pregunta és per què s'ha ajornat, per algun problema? S'ha ajornat pel que comentàvem abans. Nosaltres portem... Pel context mundial. Nosaltres portàvem més d'un any i mig, preparant aquesta parada. És la parada més gran de la refineria, de la història de la refineria de Tarragona, i, lògicament, moure una parada d'aquest tamany no és una cosa fàcil, no és una cosa que es digui i es pugui fer. I llavors, és una decisió molt complicada. No obstant això, la situació del mercat internacional, el risc de poder desabastir producte, és principalment dièsel, durant aquest període estival. Estàvem pensant que nosaltres paràvem ara i el mes de maig, i estàvem el mes de juny parats, part del mes de juliol. Llavors, això què volia dir? Que podia haver un risc important de desabastir producte. Això vol dir no tindre prou producte al mercat i un efecte secundari rellevant que tots tenim al cap, que seria l'augment del preu del combustible. Llavors, evitar un risc de desabastiment, evitar una pujada del preu de la gasolina, del dièsel, són prou raons per poder moure la parada. Llavors, hem tingut des del primer moment una col·laboració molt gran de l'administració, jo agraeixo des d'aquí, que ens han ajudat d'una forma molt activa en aquest sentit, de poder moure la parada, i llavors a l'1 d'octubre, realment, el dia de Santa Tecla, el dia el 23 de setembre, començarem a parar les unitats perquè el dia 1 d'octubre estiguin totes ja totalment aturades i preparades per engestir una parada que, com li comentava, és una parada la més gran que farem a la refineria de Tarragona. És una parada on hi ha blocs de la refineria que estaran parades 30-32 dies, però el bloc principal de les unitats de cru i de buit estaran parades 52-53 dies. Estem parlant de 900.000 hores de treball. Pensem que una parada estàndard, com a molt, parlem de 400.000-500.000 hores. Aquí parlem quasi del doble. I per què? Perquè en aquesta parada no només fem feines de manteniment de la instal·lació, diguem-ne, de l'ITV dels equips, uh-huh, sinó que fem totes aquestes inversions, tenim un volum d'inversions molt importants per reduir la impremta de CO2, per reduir els consums energètics. Estem parlant que fem més de 400.000, fem quasi 400.000 hores, no només d'inversions. Llavors, tindre temps per fer les labors de manteniments, tindre temps per executar totes aquestes inversions, ens obliguen a fer una parada molt rellevant i molt important. Pensem que tindrem puntes dins del complex de 2.500 persones. Treballant intensament. I aleshores, què representarà l'aturada a posteriori? Perquè si diu que va molt més enllà d'unes tasques de manteniment, què representa? D'alguna manera, suposa obrir com una nova etapa en aquestes instal·lacions? Suposa un punt important a la senda de descarbonització que parlàvem abans. Les instal·lacions paren cada 6 anys. En aquest moment és el moment que tenim per fer noves inversions d'innovació i de millora. Llavors, sortirem de la parada amb una refineria més eficient, una refineria, si pot ser, encara més fiable, amb una optimització dels consums energètics i, sobretot, a una refineria molt més digital. Amb això què vull dir? Vull dir que estem innovant els nostres sistemes de control, estem transformant les nostres sales de control amb unes iniciatives digitals que ens portarà a ser més fiables i a ser més eficients. I sobretot tindre una capacitat molt més gran de reduir el CO2 en els propers anys, no? D'aquí uns anys tindrem una altra parada on podrem implementar pues, la segona fase d'iniciatives de reducció de CO2 per complir justament aquelles fites que li comentava abans. El complex no es pot descarbonitzar d'un dia cap a un altre. L'emergència climàtica és com és, però hem de ser curosos i amb poder tindre la tecnologia
va dient per anar a complir totes aquestes etapes. Mm. Abans d'acabar l'entrevista, senyor Sancho, li pregunto pel tema de la qualitat de l'aire, que és una de les qüestions que més preocupa la societat. Recordem que ja s'ha presentat la quarta edició de l'Observatori de la Qualitat de l'Aire del Camp de Tarragona, que és una iniciativa que impulsa Repsol amb la coordinació de l'Institut Cerdà, amb la col·laboració també de l'EQT, de l'Associació Empresarial Química de Tarragona. Ja tenen dades de 3 anys seguides, no? Em fan una valoració prou satisfactòria de les dades i de la pròpia iniciativa de l'Observatori? Nosaltres fem una valoració molt positiva de la iniciativa. Realment pensem que en aquell moment vam prendre una decisió valenta, una decisió molt ben valorada i molt meditada. La qualitat de l'aire del Camp de Tarragona és una problemàtica que ens preocupa a tots els tarragonins, a tots els que vivim respirant el nostre aire, però que també ens ha preocupat el Repsol des de sempre. Portàvem molts anys fent iniciatives per millorar i reduir tot l'impacte de les nostres instal·lacions, però sempre havíem estat parlant de qualitat de l'aire amb percepcions, sense saber realment quina era la dada. Llavors, ara mateix tenim dades objectives, tenim dades que, a més, no les subministra Repsol, dades no les subministra l'EQT. Són dades que tant la presa de mostres com l'analítica i la valoració la fa la nostra universitat de referència, la Universitat Rovira i Virgili, amb la qual són dades contrastades, són dades objectives, i ara, com comentava, tenim ja 3 anys, i aquests 3 anys ens permet veure com ha sigut l'evolució. I podem dir que de forma consistent, de forma estable, si comparem la qualitat de l'aire de Tarragona amb altres punts del nostre país, la qualitat de l'aire de Tarragona està molt per sota dels límits legals i és una qualitat de l'aire que és bona i és estable. Nosaltres continuarem treballant en aquesta línia i continuarem recolzant aquesta iniciativa, sempre amb el recolzament de l'administració. Nosaltres no volem substituir en cap cas la labor que fa l'administració, el que volem és recolzar i el que volem és treballar de la mà i sempre i quan aquesta eina sigui útil per al Camp de Tarragona, i nosaltres com a Repsol pensem que és una eina molt útil i continuarem recolzant. Doncs així acabem aquest ampli repàs. Encara segurament ens han quedat alguns temes al tinter, però déu-n'hi-do les qüestions que avui hem abordat amb Javier Sancho, el director general del Complex Industrial de Repsol a Tarragona, en un moment, com dèiem, especialment interessant i significatiu pel que ens comentava a l'inici de l'entrevista, per aquesta producció al més alt nivell, podríem dir, que s'està produint al complex. Senyor Sancho, moltes gràcies, que vagi molt bé i fins la propera. Moltes gràcies. Gràcies a Javier Sancho, el director general del Complex Industrial de Repsol a Tarragona, que ha estat aquest matí de dilluns el convidat al Bon Dia Tarragona.